dels ulls que són el nostre món i del teu cos donant-me vida. Surto a saber l'accés dels horitzons, l'accés de tu, poblant cels i planures, l'ignot que ens desafia, la incerta plenitud, els homes i el dolor i el bram de la mar alta. D'una dona, la fe. Vinc d'on m'estimes. Maig d'amor, de Gerard Vergés. Són certes les paraules que vam dir-nos, certa la primavera del teu cos i cert l'espill d'amor dels teus ulls negres. Suau plovia sobre el bosc tendríssim de pins i diminutes margarides. Sols el silenci, sols nosaltres sols. D'aquí a molts anys potser recordaràs que algú, algun dia, et va estimar moltíssim i et pujarà a la gola una dolçor com una immensa mel, com una música. La mateixa dolçor que ara jo sento recordant-te en la meva soledat. Res no val tant com un instant d'amor. Un luxe, senyor.